79 anys han passat des que les tropes franquistes van entrar al municipi de Torelló. L'aniversari era aquest diumenge i per aquest motiu es va fer la inauguració del Soldat del Puig, assassinat el 4 de febrer de 1939. Desenes de persones van assistir a l'acte que es va fer per estrenar un doble monument a la plaça Vella i a la finca del Puig. En primer lloc es va descobrir l'escultura de la plaça Vella, una vitrina de les dimensions d'una persona soterrada i visible a través d'un vidre. Al seu interior s'hi dipositen una cinquantena de cartes escrites a mà per diverses persones que han respost a la crida de l'Escola d'Arts Plàstiques. En aquest cas, la CUP va presentar una moció al ple, tots els grups hi vam donar suport i a partir d'aquí es va crear aquesta comissió per recuperar tota aquesta memòria, per fer-ne partícips a tota la gent del poble, i jo crec que és una comissió que estava formada per tots els grups que estem a l'Ajuntament, per les tres entitats que, com hem dit, hi havia Tilbo, hi havia també l'ADEP, i llavors ens vam creure oportú afegir-hi l'Escola d'Arts Plàstiques com una escola del poble que de fet, sense que ells ho sàpiguen, hi comptem tot sovint en coses en temes d'aquest tipus. No? La segona part del monument es va descobrir al portal de la carrera, a tocar del punt on es van exhumar el cos del soldat republicà, a la finca del Puig. L'escultura és una rèplica exacta de la vitrina, completament visible i plena de la sorra que es va extreure de la plaça Vella. La tasca de bastir un monument soldat al Puig. Llavors nosaltres, per la localització, que és aquí dalt al Puig, és un punt una mica apartat del centre del poble, vam pensar que era molt convenient que hi hagués dos, el mateix monument, però amb dues parts. De la mateixa manera que un busqui l'altre, de la mateixa manera que les famílies busquen, no? Els desapareguts busquen aquí no ha tornat mai. Llavors, per això té dues parts. Una parla del buit i l'altra parla del ple. La que parla del buit remet al buit emocional, va al mig del poble, al centre del poble. No? Llavors, per contrapartida, a dalt al Puig tenim la peça que parla del ple. D'altra banda, s'ha obert un apartat a la web municipal on es pot consultar la informació sobre el soldat del Puig, el procés d'exhumació de la fosa i les cartes de la ciutadania adreçades a les víctimes en desaparicions forçoses.